vull dir que el punt és positiu, com sempre he dit, el que passa que nosaltres anàvem pels 3, crec que en fases del partit ens hem merescut els 3, i també al final hem pogut perdre el punt que hem tingut. Al final la valoració l'haurem de fer al final de temporada. Ben aviat el Mallorca rep el primer cop de l'Orbaixa. Al minut 6, entrada molt dura de Juanma, que deixa tocar Tomàs. El migcampista acabarà substituït per Martí poc abans del descans. El primer avís seriós se'l dona el Numancia. Al minut 12, xut potent de Natàlio, que surt rebutjat pel travesser. Els sorians avisen primer, però és el Mallorca qui s'avança al marcador. Al minut 20, bona jugada de Gemet a l'àrea. L'Irrelià fa la centrada i Alejandro Alfaro acaba de cap. En 459 minuts del Mallorca sense marcar. A la segona part, els mallorquinistes tenen ocasions per fer el segon. Al minut 59, Emilio Unzué no encerta amb la seva vaselina. A la jugada següent, el mallorquí torna a ser protagonista, ara per fer una bona passada que Gemet no remata i que acaba amb un xut creuat d'Àlex Moreno. L'equip de Carreras perdonava i ja sabeu que diu la famosa cita. Quan tens ocasions i no les metes, bueno, te puede llegar a condenar, no? Els errors del Mallorca d'atac desperten el Numancia. Les ocasions locals comencen a aparèixer i la feina per Miño s'acumulava. El català salva el gol de Julio Álvarez. L'ex-mallorquinista posava el perill des de la cantonada. Doble ocasió del Numancia. Primer amb una rematada al travesser de Juanma i després un xut de regalón que Miño desvia. Però el porter res no pot fer al minut 73. Un nou corna, una nova rematada de regalón i que aquesta vegada acaba en gol. No ens havien fet mai cap gol d'estratègia. Sabíem que Julio s'entrava molt bé. Avui ens l'han fet. Bueno, doncs és això, és anar corregint. L'empat manté el Mallorca a un punt del descens, però amb una jornada manco per assolir la permanència.